Joan Riera, Nora Morlà, Laia Colomer i Gerard Plujà són els nous hereus d'Olot i de la Garrotxa 2017. Van ser escollits dissabte a l'acte de proclamació que organitza el Centre d'Iniciatives Turístiques d'Olot, davant més de 700 persones. Benvinguts a les notícies. La d'aquest any, la 43a, ha estat sense cap dubte la proclamació més reivindicativa. En molts dels parlaments es va fer referència als consellers i líders d'ANC i Òmnium que estan a la presó i també es van sentir crits de llibertat durant tot el sopar. I d'un acte molt participat, avui a les notícies també destaquem un altre que aquest any s'apaga. L'organització del Festival del Foc i la Llum, el Lluvèrnia, que estava previst pel proper dissabte 11 de novembre, ha decidit suspendre'l en els moments excepcionals que viu el país. El festival, però, prepara un acte alternatiu de protesta per aquest divendres a 8:15 del vespre a la plaça Major. I la situació que viu el país també afecta la política olotina. Els associats del PDeCAT d'Olot i la Garrotxa seran els que debatran finalment el futur del pacte de govern amb el Partit dels Socialistes a l'Ajuntament de la ciutat. Aquesta setmana, concretament entre dimecres al vespre i dijous, es donarà a conèixer la decisió final. Els membres de l'equip de govern assenyalen que el posicionament del PSC i el PSOE, sobretot arran de les detencions dels consellers cessats, els resulta incòmode. I en esports, cinquena derrota consecutiva de la Unió Esportiva Olot, que el situa en una situació molt crítica. Després de caure contra l'Ebro per 2-1 a Saragossa, els de Martín Pozzi ja són penúltims de la classificació. Joan Riera José del barri de Sant Roc i Nora Morlà Vilarrasa són l'hereu i la pubilla d'Olot i Laia Colomer i Gerard Plujà de les Preses i la Canya, respectivament, són els nous representants de la Garrotxa. Van escollir-se dissabte a la nit a l'acte de proclamació davant més de 700 persones. L'acte també es va poder seguir en directe per Olot Televisió. La 43a edició de la proclamació dels hereus i les pubilles d'Olot i la Garrotxa, que es va celebrar dissabte a la nit al restaurant La Deu d'Olot, davant de més de 700 persones, va tenir un caràcter marcadament reivindicatiu. Durant el sopar es van sentir crits de llibertat i als parlaments es va fer referència a l'empresonament de part del govern català i dels líders d'ANC i Òmnium. El president del Centre d'Iniciatives Turístiques, l'entitat organitzadora, va assenyalar que l'acte de la proclamació, tota una reivindicació de la cultura catalana, té més sentit que mai. L'organitzem juntament amb el suport dels barris d'Olot i dels pobles de la Garrotxa. Sense ells, aquesta festa no tindria cap sentit ni cap raó de ser. Per contribuir a preservar i reivindicar una tradició molt arrelada al nostre país, Catalunya. En el seu Parlament, el president del Consell Comarcal de la Garrotxa i alcalde de Sant Joan les Fonts, Joan Espona, va ser molt contundent. Que mentre nosaltres estem aquí gaudint d'una festa com aquesta, hi ha persones per defensar el nostre país, han perdut l'estar amb la seva família i han perdut la llibertat. Els volem aquí en nosaltres, ho exigim, que els tinguem aquí entre nosaltres. Els hereus i pubilles sortints també van fer discursos de comiat emotius, recordant anècdotes i moments viscuts durant aquest any i agraint el suport del CIT. Van fer-ho també amb un to de denúncia per la situació política de Catalunya. És per això que per mi avui no és un dia tan festiu com m'hauria agradat. I des d'aquí aprofito per dir que ara més que mai hem de defensar el que és nostre i que si no defallim aconseguirem tot el que ens proposem. No podem acabar sense homenatjar unes persones que per complir amb el mandat de les urnes i defensar-ho es troben empresonats a Madrid i separats de les seves famílies. Jordi Sánchez, Jordi Cuixart, Oriol Junqueras, Jordi Turull, Joaquim Forn, Meritxell Borràs, Josep Rull, Carles Mundó, Raül Romeva i Dolors Bassa. Us volem a casa. Finalment va arribar el moment del relleu amb la proclamació dels nous representants d'Olot i la Garrotxa en el món del pubillatge. A la capital garrotxina els escollits van ser Joan Riera José del barri de Sant Roc i Nora Morlà Vilarrasa del barri de Pequín. Molt orgullosos de poder representar la nostra ciutat i amb molta il·lusió de començar el pubillatge a la República Catalana. Espero molt bé representar tots els hereus d'Olot, dels barris, i esperar fer-ho el millor possible. Laia Colomer de les Preses i Gerard Plujà de la Canya són la pubilla i l'hereu de la Garrotxa 2017. Els guanyadors no som nosaltres, els guanyadors som tots els hereus i pubilles. I que es pugui celebrar aquesta festa durant molts més anys. I gràcies a tothom per venir, visca Catalunya i visca la Garrotxa.
Només vull afegir que bueno, és un orgull poder representar la Garrotxa i que visca les preses i visca la República Catalana! L'acte va comptar amb la presència de l'hereu i la pubilla de Catalunya 2017, Eric Parcerissa de Valldan i Anna Montravetre de Solsona. Fins a 15.000 espectadors van seguir la proclamació en directe per Olot Televisió. I d'un esdeveniment cultural molt participat, especialment per joves, a un altre que finalment no es podrà celebrar. L'organització del Festival del Foc i la Llum, el Lluèrnia, que estava previst per dissabte 11 de novembre, han decidit suspendre'l, han dit, per dignitat, en els moments excepcionals que viu el país. La situació política de Catalunya i en concret la manifestació convocada aquest dissabte a Barcelona com a protesta per l'empresonament de part del govern català i els Jordis han obligat a l'organització del Lluèrnia a anul·lar el festival aquest 2017. Entre divendres al vespre i dissabte al matí informaven a la ciutadania amb un comunicat a la seva pàgina web i també per missatgeria mòbil i a les xarxes socials. Una decisió trista que prenen, com es pot veure en una nova versió del logotip del festival, per dignitat. Vem que l'espai públic i Lluèrnia, que emplenem els carrers d'Olot, doncs un any més tornàvem a emplenar els carrers, i just el divendres passat doncs es va prendre la decisió que hi havia una manifestació convocada a Barcelona. Doncs vam pensar que per dignitat i per coherència ens semblava que l'edició d'aquest any de Lluèrnia no podia ser normal. Vam valorar també, hi ha moltíssima gent implicada en el festival, amb la qual cosa tindríem molta menys gent, artistes que segurament no vindrien. L'organització emplaça els ciutadans a tornar a gaudir d'un Lluèrnia encara més brillant l'any vinent, però no paga del tot el festival d'enguany. Es mantindrà definitivament la instal·lació del col·lectiu Rescate, que es troba al passatge Sant Antoni. I divendres a 7:45 del vespre es farà un acte alternatiu a la plaça Major d'Olot. El que ens està arribant és diferents propostes de diferents artistes de fer instal·lacions o fer alguna intervenció alternativa. Ho estem valorant com a reivindicació que l'art i la cultura és un mitjà per expressar l'art i per expressar-se lliurement. Lluèrnia també convida la gent a encendre espelmes als balcons, finestres i aparadors de la ciutat en senyal de protesta. Passem a la política. Els associats del PDeCAT d'Olot i la Garrotxa debatran dimecres el futur del pacte de govern amb el Partit dels Socialistes a l'Ajuntament de la ciutat. Aquesta setmana, entre dimecres i dijous, concretament, es donarà a conèixer la decisió final. Els membres de l'equip de govern del PDeCAT es mostren satisfets amb el pacte, però assenyalen que el posicionament del PSC i el PSOE, sobretot arran de les detencions dels consellers cessats, resulta incòmode. Tot i això, asseguren que es prendrà una decisió pensant en Olot i en garantir els projectes de ciutat que s'han impulsat fins ara. El dubte planava des de feia molts dies i la pregunta s'havia traslladat constantment a l'alcalde Josep Maria Coromines i a tots els regidors de l'equip de govern d'Olot. Finalment, el PDeCAT traslladarà als seus associats si s'ha de mantenir el pacte de govern amb el PSC i l'Ajuntament d'Olot. Ho farà aquest proper dimecres, dia que estan convocats els associats d'Olot i de la Garrotxa. La data no s'ha escollit de manera aleatòria. Coincideix amb l'últim dia per tancar les llistes per les eleccions del 21 de desembre. Aquest dissabte, el regidor Estanis Vayreda ho va fer públic amb una piulada al seu compte de Twitter. Al final, entre el que et diguin els associats, entre l'opinió que tenim l'equip de govern, entre l'opinió que acaba de tenir l'alcalde, que és el màxim responsable del cartipàs municipal, doncs amb aquestes comentaris i opinions prendrem la decisió. Tot i que els regidors del partit sempre han valorat positivament l'aliança amb els regidors socialistes, el posicionament del PSC davant del procés català ha provocat un mar de dubtes que en moltes poblacions, com per exemple Girona, hagi acabat per trencar relacions. Fa justament una setmana l'alcalde d'Olot reconeixia a Olot Televisió durant la inauguració del nou espai de serveis, el volcà Montsacopa, que totes les opcions estan obertes. Així doncs, seran els associats del PDeCAT que decidiran el futur del govern d'Olot. I divendres, al Firalet, davant el consistori olotí, va tenir-hi lloc una nova concentració per reclamar la llibertat dels presos polítics. L'empresonament del vicepresident de la Generalitat i dels 7 exconsellers, sumats als anteriorment empresonats Cuixart i Sánchez, va reunir centenars de garrotxins a Olot. Centenars de persones i representants polítics de la Garrotxa es van concentrar divendres davant de l'Ajuntament d'Olot per reclamar la llibertat dels presos polítics. Jordi Sánchez i Jordi Cuixart són a la presó des del 16 d'octubre i des d'aquest dijous el vicepresident Oriol Junqueras i els exconsellers Turull, Romeva, Forn, Mundó i Rull i les exconselleres Borràs i Bassa. L'alcalde d'Olot, Josep Maria Coromines, es va mostrar indignat amb la versió difosa per la Guàrdia Civil respecte als fets transcorreguts l'1 d'octubre. També va manifestar que a mesura que avancen els esdeveniments perd confiança en el rigor de la justícia. Cada vegada la confiança que volem tenir en la justícia cada vegada se'ns fa més difícil perquè han hagut d'agafar-ho i emportar-s'ho a Madrid,
perquè han hagut d'agafar i portar-se a Madrid quan hi ha molts dubtes d'aquest delicte, s'hagi de jutjar en el lloc, fora del lloc on teòricament s'ha comès. En fi, hi ha molts interrogants que m'indignen. Em sap molt de greu que un govern absolutament legítim de persones que només han fet que treballar per Catalunya i per treballar el que els havien demanat els ciutadans els hagin tancat a la presó, i per això exigim la seva llibertat immediata. Per la seva banda, els representants locals de les entitats de l'ANC i Òmnium van afirmar que la democràcia està en perill. La democràcia està en greu perill, perquè efectivament cada vegada tenim més persones i persones que no han delinquit en cap moment. Per tant, l'únic que passa és que l'Estat espanyol no accepta per les seves regles del joc les gestions que han estat fent, però això arbitràriament. Per tant, és un greu problema de manca de democràcia. Jo crec que això és el més evident. El fet que l'exconseller Santi Vila hagi pogut evitar la presó és, segons el coordinador local de l'ANC, Josep Ferrés, la prova que no s'està jutjant un hipotètic delicte, sinó que s'està jutjant una manera de pensar. El fet de que un dels exconsellers doncs, el deixessin avui en llibertat sota fiança, el que vol dir és que no s'està prejutjant un teòric delicte, sinó que s'està prejutjant una actitud i una ideologia. No? En el moment que aquest senyor, doncs l'exconseller Vila, ha dit que ell es desmarcava del camí cap a la independència, sembla que això sigui suficient doncs, com perquè deixar-lo en llibertat. L'acte va culminar amb el cant de l'himne nacional de Catalunya abans que comencés, però es van poder escoltar crits de fora socialistes. Els clams de llibertat acompanyats d'aplaudiments van posar punt i final a la concentració. I el mateix divendres a la tarda, Sant Jaume de Llierca gaudia de la castanyada popular a la plaça de l'Església en una celebració que, com va explicar el seu alcalde, Jordi Cargol, mostra que, per molt que l'actualitat política sigui la que és, les tradicions fan fortes al poble català. Les tradicions es mantenen als municipis garrotxins. Són, juntament amb la cultura i la gent, la força del poble català. És el que diferencia els diversos pobles, les sardanes, els castellers, les castanyes. Formen part de la identitat catalana i, tot i el caire polític que va tenir, en un principi, la celebració, la resta de l'acte es va celebrar amb tranquil·litat. S'han de mantenir les tradicions. No podem permetre doncs, que ens apliquin l'article 155, que ens posin gairebé la totalitat del govern, on s'acabaran posant el govern a la presó, i que no fem res. Com a poble, quan parlo com a poble és a nivell de Catalunya, tots els pobles hem de mantenir els nostres costums, les nostres tradicions. Això no hem de deixar-ho de fer mai. Això ho hem de tenir clar. No, ens volen ajoneiats, ens volen reprimits, però el poble ha de sortir al carrer, hem de continuar mantenint les tradicions. En aquest cas doncs, celebrem la castanyada popular i això és el que hem de mantenir. Gent d'edats ben diverses es van aplegar per segon any a la plaça de l'Església per passar una bona estona amb els seus veïns al voltant d'una bossa de castanyes. La tradició, una tradició popular com és fer una castanyada, doncs el poble doncs, que ens trobem una estoneta tots junts, gent gran, gent jove, petits, a escoltar música, música catalana, música tradicional, i passar una bona estona tots plegats. Això és fer poble i això ho hem de mantenir sempre fins al final, i això no ens ho podrà treure ningú, i això no ens ho podran empresonar. Això és un llegat que tenim, és una tradició que tenim i l'hem de mantenir fins sempre, fins al final. Una celebració, la de Sant Jaume de Llierca, que va servir per reivindicar la cultura catalana. Com ja els vam avançar, l'Associació de Comerciants d'Olot ha iniciat la campanya A Color aquest cap de setmana. Des de dijous ja es poden adquirir les butlletes que els dissabtes del mes es podran canviar per descomptes i obsequis a la carpa situada davant l'església de Sant Esteve. Per reactivar les compres durant el mes de novembre, l'Associació de Comerciants d'Olot ha engegat la campanya A Color. La iniciativa divideix els establiments de l'ACO en 8 categories, cada una amb un color diferent. Per una compra mínima, els comerços entreguen una butlleta al consumidor d'un color aleatori, exceptuant el color del mateix establiment on s'ha efectuat la transacció. Un cop obtinguda la butlleta, tots els dissabtes del mes de novembre a la plaça Rector Ferrés pot canviar per un descompte o obsequi aleatori. Cada col·lectiu doncs, li vam assignar un color. I, per exemple, la joieria, si tinguessin el vermell, doncs ells no poden donar el color vermell, per no intentar fer una competència directa entre ells, o una sabateria, és a dir, si tu vas a comprar unes sabates i donen un descompte per unes altres sabates, diu, les sabates ja les he comprat, per tant, millor no entrar en aquesta competència. 83 comerços de la capital garrotxina participen en aquesta campanya, però els consumidors també se'n beneficien. Hem pogut triar, dintre de les diferents urnes, el color que ens havien regalat aquí a la rellotgeria plana, i ens han tocat doncs, mira,
un val de descompte a Xaloc i a Opticàlia, i llavors a la botiga dels Mags també. Ho podrem aprofitar de cara a la campanya de Nadal. Per sorpresa, que no sabia que començava això, m'han donat una etiqueta de color groc, he vingut, l'he descanviat i m'he donat un ofert, un regal d'un 10% de descompte a la botiga Llagur d'Olot. A banda de donar un impuls al comerç olotí, la campanya també té l'objectiu de donar a conèixer el teixit comercial de totes les zones del centre de la ciutat. Ha arribat el moment de fer una pausa per la publicitat, però no marxin perquè a la tornada obrirem la plana esportiva, en aquest cas amb uns protagonistes una mica diferents. Parlarem de la primera Canicross, que és una cursa amateur d'aquesta modalitat a la Garrotxa, que va tenir lloc ahir a Olot. En total hi van competir prop de 130 atletes acompanyats dels seus gossos. Ho veiem de seguida. Fins ara. Tornem de la pausa amb els esports i en aquest cas comencem pel futbol. La Unió Esportiva Olot suma el cinquè partit consecutiu perdent després de caure contra l'Ebro per 2-1. Els de Martín Posse ja són penúltims de la classificació, però el tècnic argentí es manté confiat amb el seu treball i els seus futbolistes. 0 punts de 15 possibles és una xifra demolidora en qualsevol lliga i ara afecta l'Olot. Aquest diumenge va perdre per cinquena jornada consecutiva contra l'Ebro per 2-1. Els aragonesos van sortir millor al camp i Àlex Cruz ho va certificar amb un gol de córner directe al quart d'hora de joc. Però a la segona part, l'Olot va igualar el marcador gràcies a Toril, al rematar de cap al minut 48 una jugada de pilota aturada. Malgrat la igualada, l'Olot queia en els seus propis errors. Carles Mas cometia penal al minut 57 i Salines avançava de nou l'Ebro en aprofitar el refús de Ginar al seu llançament des de la pena màxima. Els de Martín Posse van seguir insistint per mirar de rascar algun punt, però els intents van ser infructuosos. Després de 5 jornades sense puntuar, l'Olot cau a la penúltima posició de la segona divisió B, amb 8 punts sumats en 13 jornades disputades. I Olot va viure ahir la primera cursa de canicross amateur de la Garrotxa, organitzada per benefici de la protectora Terra Viva. En total hi han competit prop de 130 atletes acompanyats dels seus gossos. En cada cursa hi ha diferents perfils de participants. Tenim els veterans que es miren al rebombori amb calma. N'hi ha d'inquiets nerviosos per l'ocasió, atents a tot el que passa al seu voltant. I també trobem els llestos que analitzen a fons els seus rivals. Tots ells van participar a la primera cursa amateur de canicross de la Garrotxa, organitzada per Terra Viva, el Club Canicross de Girona, Minifauna i Top Team Garrotxa, que va comptar amb la participació de 130 gossos i atletes en la seva primera edició. La valoració dels organitzadors d'aquesta primera edició és molt positiva, però esperen que en les properes ocasions altres atletes també s'animin a participar-hi. Ha vingut poca gent a córrer, sense gos, i nosaltres estàvem oberts a això, que la gent corrés dels 10 quilòmetres amb gos o sense, i tots han set amb gos, però bueno, potser per futures edicions s'animaran els corredors populars de la comarca a anar a córrer sense gos. La cursa de canicross comptava amb dos recorreguts, un pels que corrien de 10 quilòmetres i un de 5 pels que caminaven. Raül Rota i el seu animal de companyia va ser el primer en entrar a meta, seguit d'Àngel de les Heres i Lluís Planagumà, mentre que la primera vencedora va ser Bàrbara Badosa. Al final de la cursa calia recuperar forces en un esdeveniment que destinava tots els seus beneficis en l'entitat protectora de Terra Viva. I Sant Joan les Fonts va acollir aquest diumenge la cinquena marxa solidària de Creu Roja Garrotxa. La ruta d'uns 8 quilòmetres va passar pel Bac de les Coromines i el Bosc del Sabater. Els fons recaptats serviran per garantir aliments frescos per infants. Prop de 200 persones van participar a la cinquena marxa solidària de Creu Roja Garrotxa. Enguany, per primer cop, va tenir lloc a Sant Joan les Fonts. El grup de timbalers Dum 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 van animar la sortida i cap a les 9 del matí els participants van iniciar el trajecte. Una ruta d'uns 8 quilòmetres per l'entorn dels volcans de Rapàs i d'Aigua Negra. Es tracta d'una marxa solidària i és la cinquena que fem. Aquest any, per primer cop, la fem aquí a Sant Joan les Fonts. Sempre havíem sortit de la Creu Roja i aquest any, doncs, com que l'Ajuntament de Sant Joan es va molt amablement oferir a acollir aquesta marxa, l'hem decidit portar aquí.
i és un recorregut que està molt pensat perquè ho pugui fer força tothom. Són 8 quilòmetres i anem al volcà aquest any d'Aigua Negra i al volcà Repàs amb una ruta preciosa. Alguns participants van optar per fer el trajecte corrents, la majoria caminant, i d'altres van portar les seves mascotes. Sí, mira, avui amb Bogos sempre sortim amb Bogos nosaltres quan sortim a caminar ara, i bueno, és un mes de la família que ens acompanya sempre. Aquestes caminades hi som sempre, hem d'ajudar a l'alimentació infantil, és un tema que ens preocupa a tots i que penso que bueno, tota la gent que hi ha aquí ho demostra de que hem d'estar per totes aquestes causes. A mi m'agrada moltíssim, fa molts anys que practico pues, bueno, el trekking de muntanya i res, i per tant avui és una bona ocasió per poder col·laborar i venir a fer una mica d'esport. Com en les passades edicions, els fons recaptats es destinaran al projecte que comparteixen la dotació comarcal de la Creu Roja i el Consorci d'Acció Social de la Garrotxa, una iniciativa benèfica que té com a objectiu garantir l'alimentació fresca per als infants. Fins aquí l'edició d'avui de les notícies, que acabem, com sempre, fent un breu repàs al temps. La jornada d'avui es presenta marcada pel vent i les temperatures a la baixa. I segons la previsió de meteorolot.com, demà la situació es repetirà amb glaçades de bon matí i temperatures màximes que recuperaran una mica. De cara a dimecres, es preveuen pluges. Serà el nostre company Roger Soler qui ens donarà d'aquí un moment els detalls de la previsió. Abans, però, actualitzem titulars al sumari. Joan Riera, del barri de Sant Roc, ha estat escollit hereu d'Olot 2017 i Nora Murlà, del barri de Pequín, ha estat declarada pubilla d'Olot 2017. A nivell comarcal, la pubilla de la Garrotxa d'enguany és Laia Colomer, de les Preses. Gerard Plujà, veí de la Canya, ha estat escollit hereu de la Garrotxa 2017. La proclamació va tenir lloc dissabte davant de més de 700 persones i en molts parlaments es va fer referència a la situació política de Catalunya. L'organització del Festival del Foc i la Llum, el Lluvèrnia, que estava previst pel proper dissabte 11 de novembre, ha decidit suspendre'n en els moments excepcionals que viu el país. El festival, però, convida la gent a encendre espelmes als balcons, finestres i aparadors de la ciutat en senyal de protesta. Els associats del PDeCAT d'Olot i la Garrotxa debatran dimecres el futur del pacte de govern amb el Partit dels Socialistes a l'Ajuntament de la ciutat. Aquesta setmana, entre dimecres al vespre i dijous, es donarà a conèixer la decisió final. Els membres de l'equip de govern assenyalen que el posicionament del PSC i el PSOE, sobretot arran de les detencions dels consellers cessats, resulta incòmode. La Unió Esportiva Olot s'ha de remuntar el dia 7 d'octubre per recordar els últims punts assolits. I és que els olotins sumen la cinquena derrota consecutiva després de caure contra l'Ebre per 2-1 a Saragossa. Els de Martín Posse ja són penúltims a la classificació. Ho deixem aquí i tornem demà, però recordin que, mentrestant, a les xarxes socials i també al web d'Olot Televisió poden seguir informats de tot el que passa a la Garrotxa i a recuperar totes les informacions de les notícies. Gràcies per seguir-nos i fins a la propera edició. Què tal? Molt bon dilluns. Comencem una setmana que vindrà marcada per les temperatures baixes, per ambient bastant hivernal i per possibilitat de noves precipitacions entre dimecres i dijous, que, atenció, podrien tenir forma de neu per sota dels 1.000 metres d'alçada. Per tant, possible enfarinada, ho diem en condicional, primera enfarinada de la temporada, zones altes, mitges altes de la Serra Transversal i de l'Alta Garrotxa. Però avui, sens dubte, el vent és la notícia. De fet, hi ha el pla VentCat en prealerta per part de Protecció Civil, d'emergències i també avís nivell 4 sobre 6, per tant, avís nivell taronja del Servei Meteorològic de Catalunya per ratxes fortes, per tant, per vent perillós, per vent que pot assolir els 100 km per hora a l'Alta Garrotxa, zones deshabitades, i pot assolir els 60-70 km per hora en alguns municipis garrotxins. Abans d'entrar en matèria del que passarà de cara a les pròximes hores, repassem el balanç del mes d'octubre a Mieres, dades que ens reporta en Xavier Gallofré. Ha sigut més càlid i ha sigut molt més sec del que seria normal, com es poden imaginar. Temperatura enregistrada mitjana 16,8, la temperatura mitjana és 15,8, per tant, un grau més per sobre del que seria normal, i un grau més és molt, comptant que és una mitjana. I pel que fa a precipitacions, ha plogut gairebé la meitat del que hauria d'haver plogut, un 48% menys. Han caigut 51 litres i la mitjana per un mes d'octubre són pràcticament 99 litres per metre quadrat.
Anem a entrar en matèria. Aquest dimarts es presenta tranquil·la a l'espera d'una nova pertorbació d'un nou front per dimecres. Per tant, demà serà una jornada de sol, poden aparèixer alguns núvols alts al llarg de la tarda per l'oest, per la serra transversal, per Riu d'Aura i Vall de Bianya, enterenyinaran lleugerament el cel boirines, alguna boira vessant per la serra transversal i temperatures fredes. Quan el vent en calmi aquesta pròxima nit a les valls i fondalades, caurà en picat el termòmetre. L'aire fred de les capes altes es dipositarà i s'ajaçarà a les valls. Glaçades. De fet, tindrem les primeres glaçades de la temporada en hores nocturnes. 2 graus sota zero a la Vall d'en Bas i a Bianya, 1 grau negatiu a Olot, 3 graus positius a Santa Pau, no hi glaçarà, tampoc a Batet de la Serra, 0 graus negatius a Besalú. Temperatures màximes entre els 14 i els 18 graus a la Baixa Garrotxa. Però sobretot a l'oest i al sud, a prop de la Serra Transversal, l'ambient serà d'avançada tarda. A la resta, comarques de Girona, la tramuntana encara serà forta, especialment al nord-est de l'Alt Empordà i al Cap de Creus. També el Rosselló, ratxes de 80-100 km per hora. Avui poden arribar als 130-140 km per hora a sectors com Portbou. Anirà menys, però demà encara seguirem tenint tramuntana. Sol en conjunt amb bandes de núvols alts a partir de la tarda i glaçades matinals, que poden ser de moderades a fortes a l'interior. Per tant, ambient d'avançada tardor, fins i tot d'hivern a les comarques pirinenques. L'abans de pronòstic, el que dèiem, baixen les temperatures encara més entre dimecres i dijous i parlarem d'una inestabilització del temps. Fronts de nord, masses d'aire més humides ens podrien portar inestabilitat, precipitació i, amb aquestes temperatures baixes, podríem parlar d'un desplomament de la cota de neu cap als 1.000 metres de cara a dijous. Ho haurem d'anar seguint. Divendres podria millorar una mica el temps i obrir-se clarianes amb una lleugera recuperació de les temperatures màximes. El que està clar és que avui estem pendents del vent. Això és Oix, cap a zones altes de Montagut i Oix, de la Vall de Bianya, l'Alta Garrotxa, Sadernes, Beget. Ratxes màximes que poden superar els 90 a 100 km per hora. Per tant, situació ventosa, airejada avui, cap de setmana, diumenge, d'obertura de clarianes amb restes de núvols des de Capsec. Els pròxims dies, a les nits, haurem d'estar pendents de com s'emmagatzema i es materialitza l'aire fred en forma de glaçades. Fotografies des de la zona volcànica de la Garrotxa de Melcior Badós, o també aquest cotxe amb aquestes primeres glaçades que els estem explicant. Tramuntanada important als aiguamolls de l'Empordà, va entrar aquest cap de setmana, i el Canigó, primeres emblanquinades de la part més oriental del Pirineu. Ens acomiadem amb aquesta imatge des del riu Brugent, que ens capta en Quim Arredondo. Tornem demà, que vagi molt bé, adeu-siau.